Hola, bona vesprada a tots i totes. Què tal? Benvinguts al primer debat temàtic del Cercle de Castelló de la Plana Nucli Urbà. Avui parlarem d'educació i per acompanyar-nos al debat tenim a quatre ponents. Vos presente primer a Vicent Palmer, està ahí a la meva dreta. A la meva esquerra, perdó, a la vostra dreta. És catedràtic de matemàtiques a la Universitat Jaume I, és investigador i professor actiu, té experiència en gestió universitària i, a més, és membre del cercle del Consell Ciutadà Valencià de Podem. A la meva dreta, allà teniu a Pau Sancho. Ell és coordinador de les diferents sectorials de la coalició Compromís a Castelló i candidat a les primàries al Congrés dels Diputats per Castelló a la mateixa coalició, a les primàries. Les primàries, de moment. De més, és portaveu de l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Públic Herrero. Així a la meva esquerra ens acompanya també Clàudia Varela. Clàudia ha impartit classes de castellà a la Universitat de Hanoi, a Vietnam. Allí donava castellà, al igual que donava castellà a immigrants en la ONG Valencia Acoge de València. Sempre ha estat preocupada per l'educació pública, és membre del Consell Ciutadà Valencià de Podem i la candidata de Podemos per la província de Castelló al Congrés dels Diputats a les pròximes eleccions generals. I per últim, a la meva dreta està Sandra Mínguez. Ella és professora de matemàtiques, encara que ara està d'excedència perquè és diputada a les Corts Valencianes per Podem. També és membre del Consell Ciutadà Valencià de Podem, també de l'estatal, i a més és la responsable estatal d'Educació de Podemos. No, bueno, ara ja hemos cogido este orden. Començarem primer donant... Ells nos parlaran més o menys del tema que més els preocupa o que més important consideren en aquest moment, i després ja passarem a fer un debat on ells intercanviaran opinions i més tard els podreu fer vosaltres les preguntes que considereu oportunes. D'acord? Moltes gràcies per vindre. Vale. Vicent, per favor, quan tu vulguis. Arriba-te'l un poc. Hola a tots, moltes gràcies. Hola. Sí. Hola a tots, bona vesprada. Moltes gràcies per vindre a este xicotet de debat que també serveix per a presentar-nos davant de la ciutadania. I en fi, me toca a mi parlar el primer. A mi m'agradaria fer una espècie de panoràmica breu sobre quins són els problemes del sistema educatiu, a nivell de Comunitat Valenciana i també a nivell de tot l'estat espanyol. Bé, per això es començaré per dir que després de 40 anys de sistema democràtic, de sistema representatiu, les dades que tenim sobre la població i sobre el nivell educatiu de la població de l'estat espanyol no són massa bons. Només un 25% de la població posseeix el títol d'ensenyament mitjà i si ens restringim al sector de la població entre 25 i 64 anys, només el 53% de la població posseeix un títol d'ensenyament mitjà. Si comparem això en la mitja de la OCDE, que està formada per un conjunt de països, alguns dels quals són
més pobres econòmicament que Espanya, se veu que l'OCDE té un 74% de la població en el sector de l'edat 25-64 en títol d'ensenyament mitjà. La taxa d'alfabetització espanyola és del 97,7%. Això ho pot pensar, bueno, això està prou bé, no? Bé, doncs dic les taxes d'alfabetització de Croàcia, 98,8%, d'Eslovènia, 99,7%, d'Hongria, 99%, i de Polònia, 99,5%. Tots aquests països són països objectivament més pobres, entre cometes, amb menys potencial econòmic, i com vegeu, són països que estan millor que nosaltres en taxa d'alfabetització. Les causes i també els problemes més importants que té el nostre sistema educatiu se poden centrar en el fracàs escolar. Un 30% dels xiquets en primària i en secundària repeteixen curs, i en l'abandono adelantat del sistema. Les taxes d'abandonament són del voltant del 21%. Bé, aquests resultats i aquests problemes venen condicionats per factors externs i per factors interns. En quant als factors externs, n'hi hauria que dir, jo enumeraré tres, que són el fet general de que l'escola en un país depèn més de l'aire públic que l'escola respira, l'ambient social que l'escola respira, que no l'ambient pedagògic artificial, que és el que s'insufla dins dels seus murs. Això és una versió d'una cita d'Ortega y Gasset. En quant al segon punt, una crisi de valors. Hi ha divergència entre els valors socials, els valors de la nostra societat actual, i els valors que l'escola considera com a importants. Hi ha una qüestió que se repeteix molt. De què serveix aprendre? De què serveix saber alguna cosa? De què serveix saber matemàtiques? La pregunta no està ben plantejada. Pot ser que, si pensem de què serveix no saber, entonces estaríem més propers de obtindre un enfoc més adequat al problema. En quant als factors econòmics, tinc que dir que... Un minut, Vicent. Doncs per ser molt ràpid. Els països, la inversió en educació és molt important. Sin embargo, per damunt d'un 7% respecte del PIB en inversió en educació, hi ha països que tenen bons resultats i hi ha països que tenen mals resultats. Per baix del 5%, tots els països tenen un mal resultat. És a dir, la inversió és important, però hi ha altres factors que condicionen la bondat d'un sistema educatiu. I aquests factors que condicionen la bondat i que estan més enllà dels diners invertits serien els factors interns. Plans d'estudis on les matèries instrumentals com matemàtiques i llengua podrien assolir un pes molt important, tindre en compte la innovació pedagògica, i la innovació pedagògica que se fa en l'escola pública, que és molt important i no està reconeguda... Vicent, ho sento, però t'he de tallar. Vale, moltes gràcies. Us prego, per favor, que arrimeu el micro molt a la boca, ¿vale? L'heu de tindre pràcticament pegat. Si vos el pegueu a la boca, se sent, ¿vale? Pau Sancho, per favor. Hola, bona vesprada. Com bé ha dit, jo soc membre de l'AMPA del Col·legi Herrero. Per fer un poc d'història, al Col·legi Herrero van veure suprimides unitats en els arranjaments. En els dos últims veig per l'anterior consellera d'Educació. I a l'hora de parlar d'educació, tenim que deixar molt clar que educació només n'hi ha de dos tipus. Hi ha educació pública i educació privada. Així al País Valencià ens han estat enganyant i ens han convençut que hi ha un tercer tipus, que és l'educació concertada. Els concerts només se poden entendre
en el moment en què l'administració pública no pot aplegar a cobrir les necessitats. Si fem com a model sistemàtic de matriculació i com a model sistemàtic de donar educació als nostres xiquets i xiquetes l'escola concertada, estem desvirtuant i estem privatitzant l'educació. Un altre dels problemes, al meu parer, fonamentals, ha sigut el llevar pes a les diferents parts de la comunitat educativa. Des de l'administració s'han pres totes les decisions i no s'han respectat els criteris ni de pares, en cas d'educació primària i secundària, ni de mestres ni d'alumnes en cas de secundària, batxillers i universitat. Per a que l'educació porti un bon camí, tots tenim que ser partícips d'ella. Tots i totes tenim que opinar, tots i totes tenim que treballar i tots i totes tenim que involucrar-nos. Un dels problemes de lo que deia és que fins ara ningú ha fet política educativa. Tot el món ha volgut fer política en l'educació. S'ha agarrat com a bandera i s'ha ficat per davant dels interessos reals dels alumnes, que al cap i a la fi són els que interessen, s'ha ficat per davant els interessos de partit. I ha sigut sempre així. Molt més accentuat quan està la dreta en el govern, això és de veres, però no hem sabut fer un sistema on deixem el debat polític de banda. Per un altre costat, cal que fiquem en valor l'educació pública, cal que fiquem en valor la tasca dels docents i dels funcionaris. Fa molts anys que s'està tirant per terra la labor que duen a terme. Només s'ha parlat d'ells per a criticar el sou que cobren, per a criticar les vacances que tenen, per a criticar la seva tasca. Pensem que el mestre o la mestra és la persona, després dels pares, la persona més important que hi ha per als nostres fills i filles. Tenim que confiar en ells, tenim que recolzar-los i ells se tenen que guanyar aquesta confiança i aquest recolzament. L'única manera de que tinguem cada dia una societat més justa i més integradora és apostar per una escola pública que sigui laica i una escola pública que sigui igual per a tots i totes. Moltes gràcies, Pau. Clàudia, per favor. Hola, Prada, en primer lloc vull agrair-te l'organització d'aquest esdeveniment, que ha estat molt bona i que l'assistència del públic ho confirma. Al públic, precisament, hi ha persones que jo conec compromeses i molt formades i experimentades en l'ensenyament, com ara Sandra Ramírez, Patricia Teruel, Teresa Armengot, i jo parlaré amb tot el respecte i humilitat del món perquè és ben segur que elles podrien parlar-ne ben alt de problemes d'actualitat, com donar resposta a la diversitat a les aules, al seu augment, com introduir la tecnologia a les escoles i un llarg, etc. Bé, tanmateix, tenim una emoció en comú i una preocupació en comú. I és que el sistema capitalista global està en crisi i l'educació és la possibilitat fonamental per a canviar la societat. Jo penso que hem de plantejar-nos l'educació com l'eina per a construir un sistema diferent. Disculpeu-me, però jo encara somie en un futur millor. El que trenca les meves sinapsis neuronals són notícies com la de fa unes setmanes d'un pare que oferia 6.000 euros a qui donara feina a la seva filla, que era una jove que portava 3 anys a l'atur i que havia fet un mòdul en educació infantil, mòdul tècnic, i el pare oferia 6.000 euros per a que la seva filla trobara feina. Això jo quasi em caigué de tot perquè jo no donava crèdit.
passava a Alacant, però no era un cas aïllat. Què demostra? Tot això demostra que no només els joves estan desesperats per trobar un lloc de treball, sinó també, i a vegades més, els seus pares. I és que l'actual disseny educatiu frustra les perspectives professionals i els projectes personals dels joves que avorreixen la política i sobretot la figura del polític tradicional perquè desconfien del sistema. La gent necessita més que mai que li retornem la confiança en la política i això passa per una mena de revolució educativa. Jo crec en una educació laica, pública, oberta i de qualitat, però en què es concreta tot això? En què es concreta? Per crear una bona cultura de l'educació jo trobo a faltar valors més humans i no únicament materials, no avaluar només els resultats acadèmics, afavorir principalment l'esperit crític, la capacitat de pensar per un mateix, per a després actuar en plena llibertat i l'orientació del professorat no hauria de continuar-se en la de transmetre informació i continguts, sinó que al volta fer de l'aprenentatge una experiència d'aprendre en relació als altres, òbviament, i no només una activitat mental. Al meu parer, l'educació travessa en aquest moment una crisi que és simptomàtica d'una crisi general. I els mestres necessiten que les prestem atenció, jo coincideix totalment amb Pau en això, perquè si no posem cura a la problemàtica de no valoritzar els educadors, no hi ha una altra recepta màgica. Pense que Finlàndia ha de ser el mirall, que no tinc cap dubte en aquest sentit, i en línies generals és el meu plantejament. Si després voleu fer preguntes, ja aprofundissem. Gràcies. Vale, por finalizar, Sandra, por favor. ¿Se me escolta? ¿Ve? Muchas gracias, David, y gracias, como decía Claudia, a la organización, porque gracias a ellos estamos todas y todos hoy aquí. Bien, lo primero, pediros disculpas por el retraso, lo siento muchísimo, estábamos en pleno parlamentario y me he salido para poder asistir aquí. Luego por mitad del camino han pasado cosas con la gasolina y historias y hemos llegado un poquito tarde, así que pediros disculpas, eso en primer lugar, que se ha retrasado por mi culpa. Bien, yo quería hablaros a estas personitas que están aquí sentadas, estas personitas tan pequeñitas y tan guapas y tan guapos, quería deciros unas cositas a vosotros, porque vosotros sois el futuro. Bien, me encanta que se haya hecho un cambio estar aquí, en este lugar, en esta plaza, me encanta que estemos aquí y me encanta que estéis aquí y que no estéis haciendo deberes en vuestras casas, porque sois niños y tenéis que jugar, tenéis ese derecho y tenéis que jugar, también hay que aprender en el cole y también hay que estudiar y hay que hacer deberes, pero también es muy importante que juguéis entre vosotros, que salgáis, que corráis y que estéis con vuestros compañeros. Y eso es muy importante y a mí me gustaría mucho una educación en la que los niños tuvieran tiempo de jugar y en la que los niños tuvieran tiempo de estar con sus padres, porque a nuestros niños lo que les hace falta muchas veces es amor y no lo tienen porque sus padres están trabajando todo el día. Así que muchas gracias por hacerlo aquí, muchas gracias por estar aquí aprendiendo tantas cosas de la educación, porque vosotras y vosotros sois el futuro. Bien, hay una cosa que dice la LOMCE, que en cuanto en enero empecemos a gobernar y llegue el cambio por fin a este país, la LOMCE afirma textualmente que quiere ciudadanos productivos en el mercado laboral. Pues desde Podemos les decimos que nosotros no queremos ciudadanos productivos, queremos ciudadanos, niños y niñas felices, que elijan su puesto de trabajo, que se queden aquí en su país a trabajar y que si se van lo hagan como una opción personal, no porque les echan. Y eso es lo que queremos en Podemos. Queremos personas felices, no personas productivas en el mercado laboral. Os quería contar un poquito mi historia. Yo he sido profesora 3 años de un programa que se llama Integra. Es un poquito triste porque son solamente 13 alumnos de 14 a 16 años y con lo pequeñitos y jóvenes que son ya han tenido una vida muy desgraciada. Tienen desestructuración familiar y económica, incluso algunos de ellos antecedentes penales y han pasado por una vida muy dura, muy dura.
Ya que hay público más pequeñito, no voy a contar ningún caso, porque hoy es un día que hay que celebrar, estamos hablando de educación, pero desgraciadamente han sufrido ya para la poca edad que tienen. Y quiero poner esto como ejemplo para que todas y todas veamos que no todos tenemos las mismas oportunidades y que no todos tenemos las mismas oportunidades para reinsertarnos en la vida laboral, en un futuro y en la sociedad. Estas personitas lo tienen muy, muy difícil. Y yo y en Podemos apostamos por una educación en la que todos tengamos las mismas oportunidades, vengamos de donde vengamos, sea la economía que tengamos en casa, da igual, tenemos que tener todos los mismos derechos, porque todos somos iguales y eso hay que tenerlo muy en cuenta. En Podemos defendemos y defenderemos siempre una educación basada en valores, algo muy importante que parece ser que se les ha olvidado a estas personas que nos han estado gobernando durante 4 años. Una educación crítica. Nosotros lo que queremos es que vosotras y vosotros, en un futuro, para cualquier aspecto de vuestra vida, para cualquiera, en temas del amor, en temas de amistad, en las risas, en temas políticos, barajéis todas las opciones que tengáis, todas, miradlas todas. Ser críticos, elegir vuestra propia opinión y defenderla. Y sobre todo, si en un futuro veis que estáis equivocados, seréis capaces de reconocer que os habéis equivocado y de rectificar. Eso es muy importante. Pues nosotros queremos una ciudadanía libre y crítica que piense por ella misma, no que sea adoctrinada. Eso es lo que queremos. Queremos queremos una educación no sexista y no LGTB-fóbica. Que tenga respeto por los derechos humanos. Y por supuesto queremos una educación pública, gratuita, laica y de calidad. Y por supuesto que toda aquella persona nacida en la Comunidad Valenciana, si quiere estudiar sus estudios en valenciano, tenga derecho a hacerlo y los curse, no como nos están imponiendo ahora. Ya para finalizar, en Podemos, nuestra educación, nuestro programa electoral, lo está haciendo la comunidad educativa. Es ella la que sabe la problemática de la educación de este país y es ella la que conoce las soluciones. Ellos y ellas son los que nos van a hacer el programa electoral y nosotros vamos a ser sus propios, meros redactores. Muchísimas gracias. Acabo para dejarle paso a los compañeros. Muchas gracias. Molt bé, moltíssimes gràcies als 4 ponents per la intervenció. Lo primer que volia dir és agrair a tots els xiquets i les xiquetes que mos estan mirant i que s'estan portant realment bé i els demano un aplaudiment per a ells perquè de veres que s'estan portant molt, molt bé. Continuant, els agraïments de l'organització, que sapigueu que no és només per mi, o sigui, hi ha molta gent que col·labora en tot això, o sigui, som moltíssima gent i a tots els agraïments són per a tots ells. També us volia comentar que al cartell ho teniu, hi ha un hashtag de Twitter, és el coixinet Podem Educa, per a que els que tingueu Twitter pugueu piular al voltant del debat d'avui, podeu dir que bons són els ponents, que nerviós està el moderador i tot el que considereu, d'acord? Ja continuant en el debat, jo crec que seria interessant indagar una miqueta les raons del fracàs escolar que una miqueta vos ha introduït Vicent i també parlar una miqueta de per què se produeix el fracàs escolar, l'abandonament, una miqueta també en les crisis de valors que heu mencionat una miqueta tots i també també com influeix això després en el poc sentit crític que moltes vegades tenen les persones quan són adultes per a ser crítiques i per a poder tindre diferents punts de vista. D'acord? Doncs si algú vol començar, si no, torne part. Vale? Molt bé. Bé, hi ha moltes causes que porten al fracàs escolar que s'està produint. Una, com hem nomenat antes, és l'intentar fer política en l'educació, és el no veure que un sistema educatiu no es pot canviar en 2 anys, en 3 anys, en 4 anys, que dura una legislatura. És una tasca que qui l'encete no replegarà els fruits. No es podrà ficar la medalleta de tot dient jo he aconseguit baixar el fracàs escolar, però és que la medalla té que ser per a la societat, no per a qui estigui en aquests moments al front del Ministeri o de la Conselleria. Però després també tenim que ser tots crítics i ser conscients de que l'educació és qüestió de tot el món. És de veres que hi ha un ministeri, és de veres que hi ha una conselleria,
Els deberes que hi ha els mestres i els deberes que hi ha unes famílies. L'educació no és només l'horari lectiu en el centre. L'educació és, com diem nosaltres, des del zero hasta que te mors. Educar s'educa tots els dies i t'estàs educant tots els dies. Els xiquets i les xiquetes s'eduquen quan s'alcen pel matí i esmorzen en casa i desdejunen i se'n van a l'escola i quan ixen a la placeta i juguen o quan se'n van a un altre centre. Educar s'educa totes les hores i aquesta part la societat l'han deixat un poc de banda. Han considerat, molta gent ha considerat les escoles una mena de guarderies, un lloc on jo deixo el xiquet a l'hora que jo me'n tinc d'anar a treballar i el replego a l'hora que jo el puc replegar i no va més enllà de veure si has fet els deures o no i per ahir la societat tenim que ser crítica i tenim que intentar entre tots i totes educar. Una rèplica per a Pau. Aneu demanant tot durant les intervencions, ¿vale? Si no, Sí. Sí, claro. Ara ja és tema de fer. Bé, jo estic d'acord amb el que ha dit Pau. D'alguna manera la tribu també educa. L'educació no només és algo individual, que una cosa que va del mestre al xiquet o una cosa que va del pare al fill, sinó que tota la tribu també té que educar. També, això ens passava, jo soc major ja, jo me recorde que sí, quan jugava al carrer, pues, si feia algo que no estava ben fet, pues, si jugava a pic i maneta i li pegava al que vosaltres digueu boli d'ali, i li pegava al parabrís del cotxe, pues sempre n'hi havia algun home major que deia, me cridava l'atenció. Ara això no se veu, la gent pareix que dimitís d'educar als fills dels altres, i això és algo molt important, crec jo. Això per una banda. Per una altra, centrant-nos més en el tema dels mestres, de l'escola i de l'educació dins de l'escola, jo crec que seria molt important que establir, per exemple, i això tindria que ser part d'aquest pacte, diguem, polític a llarg termini, que fora independent dels partits i que mostrara una continuïtat més enllà d'una legislatura, doncs, per exemple, establir una carrera professional per al professorat, per parlar d'una mesura concreta. És a dir, els professors tenen vocació. Normalment la professió de professor és una professió molt vocacional, però més enllà de la vocació també està el desempeño professional, també està la professió. I això jo crec que seria important que se reconeguera en forma de una carrera professional que donara incentius a les persones per formar-se més, per involucrar-se en més tarees formatives i per desempenyar millor la seva professió, per l'esforç que això suposa. Això són coses perilloses de dir. Ahí entraríem en un tema certament dels valors, però jo crec que aquests temes n'hi ha que afrontar-los també en valentia. I hi hauria que començar a pensar en coses d'aquest tipus. Sí, bueno. Sandra, Sí, yo quería hacer un análisis de cuáles pueden ser las causas, ¿no? Unas cuantas, hay muchas más, por supuesto, del fracaso escolar. ¿Por qué tenemos tantísimo fracaso escolar? Por dar un pequeño dato, un apunte, somos la comunidad autónoma, la penúltima comunidad autónoma, o la segunda, según se mide, con más fracaso escolar de toda la península, después de Ceuta y Melilla. Entonces, de la península somos los primeros en fracaso escolar. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa en la Comunidad Valenciana, ¿no? En el País Valenciano, para que tengamos tanto fracaso escolar comparado con otras comunidades? Por ejemplo, aquí en la Comunidad Valenciana hemos sido más papistas que el Papa. Y si desde Madrid nos han impuesto la LOMCE a todos, ley educativa, por cierto, que ha conseguido algo ver, que no ha conseguido nadie, que es ponernos a todos de acuerdo. A todos los partidos políticos, a toda la comunidad educativa, el señor Ver lo ha conseguido, ¿vale? A costa de implantarnos esa ley educativa, pues a costa de la LOMCE. Bien. Pues aquí, como hemos sido más papistas que el Papa, si en la LOMCE decía 2 horas, pues nosotros hemos puesto 3. Si en la LOMCE decía unos ratios, pues nosotros esos y un poco más. ¿Vale? Lo hemos seguido todo a rajatabla. Y por eso aún no se ha implantado, ¿no?
pero con respecto a las últimas políticas educativas que nos ha impuesto el PP, han sido uno de los motivos por los que tenemos fracaso escolar, como por ejemplo la subida de la ratio. Eso es un motivo de fracaso escolar, claro que sí. Yo estaba en clase con 32 alumnos de 16 años, que me faltaba ponerlos así como en los Simpsons, en literas para arriba, porque no cabíamos en clase, ¿vale? Es imposible poder atender esa demanda que todas las personas necesitamos individualmente, porque cada uno tenemos unas necesidades. Es imposible atenderlas con unos ratios tan elevados, o 42, 46 en bachillerato. Es imposible. Otro de los puntos que podrían ser la baja inversión que tenemos en educación en este país. La media europea es el 7% del Producto Interior Bruto, y aquí no sé si es el 3, algo por ciento, ¿no? El 4%. O sea, tenemos que igualar mínimo la media europea, que hay en algunos países que tienen más. Si no se invierte en educación, no podemos contrarrestar ese fracaso escolar. La falta de motivación de los alumnos. Si nuestros alumnos y nuestras alumnas lo que están viendo es que cuando acaban los estudios superiores, sus hermanos, sus vecinos y demás, se tienen que ir fuera porque no encuentran trabajo, no hay manera de motivarlos. Eso también lo tenemos que cambiar. Tenemos que crear puestos de trabajo en nuestro país, invertir en I+D+I para que se puedan quedar. Si tenemos un país muy rico que podemos sacar mucho y potenciarlo mucho, pero no han querido hacerlo. Y sobre todo, una cosa que a mí me ha preocupado mucho son los cambios de ley educativa, que también influyen en el fracaso escolar. Aquí, según gobiernan unos u otros, hay cambios de leyes. Lo que no puede ser es que desde la transición hayamos pasado por una barbaridad de cambios de leyes educativas. Es imposible que los docentes nos podamos acostumbrar cuando empezamos a trabajar con una ley que nos la imponen. No decimos ni que sea ni peor ni mejor. Vale, vamos a trabajar así, nos cambian la ley. Esos vaivenes políticos hacen que la educación sea inestable. Además de que la educación tiene que contar con la comunidad educativa. Basta ya. Vamos a hacerle caso a la comunidad educativa. Y eso es un poco la reflexión sobre el fracaso escolar. Dejo a mi compañera, que seguro que tiene cosas que aportar. Recojo el testigo de Sandra, asumiendo todo lo que has dicho tú y anteriormente los otros compañeros. Y remarco, ¿no? El 20% del profesorado en este país interino está en condiciones precarias absolutas, que van rotando por las escuelas, por los colegios, sin poder caer en otra cosa más que en una espiral de desmotivación. Y claro, si la principal característica que ha de tener esta vocación docente ha de ser la motivación, precisamente, ¿cómo pretendemos que el sistema educativo florezca si lo único que fomentamos es que los profesores, las profesoras se sientan abandonados? Esa precariedad es un error, y otra vez enlazo con el espejo de Finlandia, ¿no? Allí la educación es el centro absoluto de las políticas de un gobierno que siempre va a tener una agenda donde no se enfrentará con otros partidos políticos por temas educativos. Es decir, se puede discutir de temas educativos. Por ejemplo, en la actualidad están discutiendo en Finlandia la educación de los 0 a los 6 años, porque no sé si sabéis que en Finlandia hasta los 7 años los niños y las niñas no se escolarizan. Allí equidad es igual a excelencia. ¿Por qué? Porque los libros, el comedor, el transporte son gratuitos, porque hay un trasvase de recursos desde el gobierno a las escuelas directo e incuestionable. Entonces, mirémonos un poco en esas sociedades avanzadas, que no nos parezca una utopía, que tratemos de copiar, aunque nuestra sociedad sea diferente, nuestras realidades sean diferentes. Y aquí hago una reflexión con los rankings de la OCDE. Muchas veces me pregunto si los rankings son buenos realmente. ¿Deberíamos tenerlos tan en cuenta? ¿Son comparables la sociedad mexicana con la sociedad finlandesa y la sociedad española? ¿Fomentan la competición? Esas son preguntas que yo me hago, y sobre todo la correlación entre el desarrollo económico y el nivel educativo, porque ¿qué concepto de progreso tiene la OCDE? ¿Qué concepto de progreso queremos tener nosotros? Al final, yo pienso que lo que hay que hacer es redefinir la educación, porque si hoy te vas a la RAE y buscas qué es educación, en este plano te dirá que la educación es desarrollar las facultades mentales y morales del ser humano. ¿Y qué pasa? ¿Se desestima todo lo demás?
como Sandra había hecho un apunte, ¿qué pasa con lo afectivo? ¿Qué pasa con eso? ¿Qué pasa con la gestión de las emociones? ¿Qué suena místico de gestionar las emociones? Pues precisamente en Podemos, ahora mismo que estamos en el programa participativo para las elecciones generales, hay en el subbloque de innovación pedagógica, dentro del bloque de educación, una propuesta para incorporar en las aulas la asignatura de la gestión de las emociones. Y a mí me parece un gran acierto y creo que debería llegar al gobierno. Eso es lo que quiero señalar, lo más importante. Abans de continuar, vull marcar unes quantes coses que heu dit molt interessants. Una anava per part del que és la politització de l'educació, que com abans ha dit Pau, més que fer política d'educació, el que es fa és política a través de l'educació. I també ve una miqueta relacionat en el que estava proposant Clàudia. Si per exemple, el sistema que ens agrada és el finlandès, a Finlàndia, com ella ha dit, l'educació és un tema d'estat, i un tema d'estat comporta un pacte d'estat. I ahir hauria d'haver un conveni molt gran entre totes les forces polítiques. M'agradaria saber si vos pareix bé com faríeu, o sigui, com proposaríeu aquest pacte a una societat tan complicada com la de l'estat espanyol, i més enllà, com la comunitat educativa, ja sigui mestres de totes les fases i els pares també, com han de participar en aquest possible nou sistema educatiu. Pau? Bé, si tenim que ser sincers, si en Espanya no tenim un pacte educatiu és perquè existeix una gent que és el Partit Popular. El Partit Popular no ha tingut mai política d'estat. Van a plegar un dia que van dir no, en el terrorisme ja no farem política d'estat. I van començar a fer... O sigui, no han respetat mai res. En l'anterior govern de Zapatero, Gabilondo tenia una llei educativa consensuada en tot el món i el PP la votava a favor. I 2 dies antes van anar i van dir que no. I van dir que no per motius purament electorals i purament dogmàtics. Ni més ni menys. No els importa, ells no creuen en la societat pública. Ells no creuen en l'educació pública, ni en la sanitat pública, ni en la justícia per a tot. És així de senzill. Si volem que hi hagi un pacte educatiu, tenim que tindre molt poc de pes en el pròxim govern. I tenim que tindre molt de pes tota la resta de forces per a poder després dir, escolta, això així ten un 70%, això així ten un 75%, perquè si no, no hi ha més. La majoria de línies les tenim clares, tot el món. Està clar que tu trauràs una llei i no serà la panacea. I n'hi haurà que anar corregint-la, com totes, n'hi haurà que anar veient els defectes, n'hi haurà que anar millorant-la. Per això estem, per anar veient i per anar corregint. I d'ací 20 anys trobarem els fruits. La setmana que ve no baixarem el fracàs escolar, ni l'any que ve ni d'ací 5 anys, però jo crec que si com es veu en la corrent general aboguem tots i totes per una educació pública de qualitat, laica i integradora, aplegarem a ella i aplegarem a tindre uns valors semblants als països que ara estem mirant en enveja. Debate que la gente no quiere ver. Qué raro. Respecto de qué es lo que me da darrere de esta tensió permanent entre la dreta i l'esquerra d'aquest país per ficar-se d'acord en un pacte d'estat sobre educació. Jo crec que el que n'hi ha darrere és, per dir-ho pront i clar, és l'Església Catòlica. L'Església Catòlica ha tingut el monopoli de l'educació en Espanya durant pràcticament tot el segle XIX i una bona part del segle XX. Les forces conservadores, que podrien estar d'acord en moltes coses, si se ficaren a parlar en la part més esquerrana de coses, diguem, tècniques d'educació, però el que no estaran mai d'acord és, en primer lloc,
en què l'Església Catòlica perga la seva capacitat d'influència en la formació de les mentalitats, de la mentalitat i de la cultura espanyola, que perga algo de la seva influència, no dic que la perga tota, perquè això, des de luego, segurament és molt difícil, seria qüestió de molts anys i potser hi ha molta gent que no vol, no? Que pareix que al final pues, és part d'algo que forma part de la seva consciència, diguem, no? Però en lo que sí que podria estar d'acord és en que l'Església Catòlica perguera part d'aquesta influència, per una banda, i per una altra, les forces conservadores també pensen en l'educació com un negoci. I entonces, a banda de la influència de l'Església Catòlica que forma part d'aquest negoci també, a banda n'hi ha un negoci que en tots els retallaments i tot el desmantellament que s'està fent de les institucions públiques, això és una part molt important. Penseu que tant l'educació com la sanitat estan patint retalls i això és producte d'una estratègia deliberada, no? per a que la gent vagi a buscar la conservació, la privar, etc. No? Pues ahí és on està, jo crec, la línia roja del Partit Popular o del Partit Conservador que estigui en Espanya. No? I això, ahí se hauria de fer un esforç, en aquest sentit. També la part de l'esquerra també tindria que fer un esforç. Tindria que fer un esforç, diguem-ne, en quin sentit? Pues jo crec que hi ha dues coses fonamentals. Una és que este país és un país federal, és un país de països, no és com França, que és un estat-nació, o almenys és més pròxim al model estat-nació pur que el que és Espanya. Espanya té territoris molt diversos i entonces això fa que qualsevol pacte educatiu a nivell estatal sigui molt complex, perquè cada comunitat, cada comunitat autònoma pues, vol té uns interessos no? o uns criteris educatius basats en la seva particularitat cultural. Bé, jo crec que n'hi hauria que fer l'esforç d'establir un sistema d'avaluació, no ja de xiquets, sinó un sistema d'avaluació diagnòstica que permetira a tot l'Estat el unificar, no per els mètodes, sinó unificar per els determinats objectius que se plantejaren en els determinats nivells. Com veieu, jo estic intentant plantejar coses concretes, perquè clar, la gent diu Podemos no tiene programes, ¿no? O els polítics sempre diuen el mateix i al final no ens aclarim perquè no diuen res. Doncs bueno, el que se tracta és d'anar ficant coses damunt la taula concretes i veure si això té valor o no, i discutir-ho, principalment, no? I aquest seria, l'esforç que hauria que fer l'esquerra seria unir-se i l'altre seria el de superar l'ànsia igualitària. Vull dir, n'hi ha que donar beques als xiquets per a que tots tinguin les mateixes oportunitats. Però també n'hi ha que donar beques al rendiment. També n'hi ha que favorir que les persones que s'esforcen i que tenen bons rendiments també siguin suportades per a l'Estat. I ahir ja no estic parlant de persones que estan en circumstàncies econòmiques molt desfavorables, sinó que estic pensant en capes de classe mitjana que també poden tindre dificultats econòmiques per accedir els seus fills als estudis superiors. Que ningú xiquet se quede sense estudiar, que ningú xiquet pobre se quede sense estudiar, que ningú xiquet capaç no puga projectar tot el seu potencial, i això també és molt important. I això l'esquerra també té que començar a reflexionar sobre si ha fet tot el que podia fer al voltant d'això, en els últims anys. Però primerament cal fer-los fora. Cal fer-los fora del govern. I és que l'educació pública està molt mal ferida per culpa de la sordesa profunda del Partit Popular. I a mi m'encanta esta última vena Tory del meu company Vicent de no veure l'esforç sempre o premiar l'esforç com una política conservadora que genera problemes, no? Això també pot ser una bona base per fer de l'acte educatiu una relació multidireccional. No? I estar en l'ensenyament sap que s'ha d'aprendre a aprendre també. No? I res, cal fer-los fora, xics, xiques.
a desembre cal fer l'escut. Vale, ara, dona'm un segon bé, bueno, havíem parlat de la manca que la dreta tradicional, el Partit Popular, té sobre a l'hora de fer pactes d'estat que beneficien a tots, per lo que considera fer negocis en tant, ja no parlen d'educació, sanitat, etcètera, dependència. Però tornant una miqueta al que és l'educació, vos havia preguntat també per com integraríeu vosaltres a la comunitat educativa dins d'un nou projecte d'educació, i obrint un nou tema, perquè estem parlant molt de xiquets i xiquetes, però a tot l'estat espanyol hi ha hagut un descens molt gran en les matriculacions universitàries, perquè les tasques han pujat una barbaritat. Aleshores, també m'agradaria conèixer la vostra opinió en aquest sentit i com pot influir, inclús després, en tota la societat, la manca de que qualsevol persona, el fill de qualsevol obrer, de qualsevol treballador, puga ser enginyer o puga ser el que li doni la gana. Pau? Bé, sí que és de veres que jo normalment me centre més en la part infantil perquè és on estic més. Però el mercat laboral no reconeix l'esforç de la gent per a formar-se. Durant molts anys, i sobretot aquí al País Valencià, que han viscut molt de la construcció, se guanyava més diners anant a estar a l'obra que treballant en el teu ofici, en la teua titulació. Per tant, el xiquet que en 16 anys estava en l'institut i veia el seu cosí de 25 guanyant 800 euros i el seu germà de 18 guanyant 4.000, per què tinc que anar a la universitat? Això és perdre el temps i no s'ha incentivat. Això ha tirat prou cap avant moltes coses. Com integraríem la societat general? Tornant a donar-li el pes que mereix en tots els òrgans de govern de l'educació. Això, aquí al País Valencià, s'està recuperant des del canvi de govern, des que està Vicent Marsà en la conselleria. Van a canviar, fins ara, el govern del PP el que va fer va ser llevar tota la representació de pares i de professionals i deixar una representació administrativa. I en els consells escolars, la part de pares no tenim cap pes. Si a l'hora de prendre decisions hi ha una de les parts que té majoria, les decisions moltes vegades no seran justes. La decisió justa és la que hi ha que debatre, hi ha que negociar i hi ha que prendre-la entre tots i totes. Sandra? Bien, yo os quería comentar un poquito que antes cómo integrar la comunidad educativa en la educación, ¿no? Como os he comentado antes, desde Podemos ya lo estamos haciendo y la verdad es que tiene una respuesta brutal la comunidad educativa. Nosotros el 29 de junio hicimos una reunión a nivel estatal con toda la comunidad educativa de toda España y he de decir que vino muchísima gente a hablar con nosotros, a contarnos sus propuestas y a contarnos qué es lo que quieren. Y es alucinante porque cuando te entregan cientos de documentos, cada colectivo, cada asociación de la comunidad educativa, ¿no?, te entregan sus propuestas, es que el 90-95% coinciden. Si es que tenemos muy claro como profesores, maestros, madres y padres, niños y niñas, colectivos, tenemos muy claro cuál es el problema y cuál es la solución. Es lo que comentaba el compañero Pau, o sea, esto es un proceso a largo plazo, claro que es un proceso a largo plazo. Es que la educación hay que pensarla, hay que hacerla bien, hay que cimentarla bien con unos buenos pilares y a partir de ahí empezaremos a caminar. Y muy bien, estoy de acuerdo contigo en lo que comentabas, corregiremos cosas por el camino, claro que sí, no pasa nada. Es que las cosas están para eso, pero cuando las cosas se hacen con quien de verdad sabe, las cosas se hacen bien. Podemos modificar pequeñas cosas que fallen, pero los pilares están bien asentados. Y ellos es con los que tenemos que contar. El programa de Podemos, lo he comentado, lo va a hacer la comunidad educativa. Vamos a hacer sus meros redactores. Es que las cosas tienen que ser así. La educación, la sanidad, la justicia, tienen que ser organismos independientes, desvinculados de los gobiernos de turno, independientes con una correlación en la que sí que estén en contacto para esa gobernabilidad que se tiene que ejercer, pero con un pacto de Estado en la que esté el partido político que esté, tengan independencia para decidir y para llevar a cabo sus políticas educativas, en este caso.
El asunto de las tasas universitarias a mí me parece muy inquietante, muy inquietante. ¿Por qué? Porque al final es la deriva privatizadora que existe en este país de la educación y que se mira en un país como Estados Unidos, donde yo he de decir por mi propia experiencia personal que mi paso por universidades como la de Harvard fue horroroso, en el sentido de que yo me escandalicé de ver que un periódico como el de Harvard tenía anuncios, pero anuncios a mansalva, día tras día, semana tras semana, donde se pedía como una demanda semen y óvulos de personas con un determinado coeficiente intelectual y una determinada raza, en una de las supuestas mejores universidades del mundo. ¿A eso queremos llegar? Raza caucásica, X coeficiente intelectual. ¿Qué clase de deshumanización es esa? ¿Es ahí donde queremos llegar? Bueno, yo sobre les taxes, sobre el tema de les taxes acadèmiques en les universitats públiques, només volia comentar-vos unes xifres per a que se feu una idea de com ha anat la cosa des de l'any 2009 fins l'any 2013, que és l'últim any del que se tenien dades de la Sindicatura de Comptes. Bé, el pressupost total de les universitats en el 2009, les universitats públiques valencianes, va ascendir a 1.800 milions d'euros. Són molts diners, però teniu en compte que el gasto per estudiant d'una universitat pública està al voltant de entre els 40 i els 60.000 euros per estudiant. Estic parlant de gasto, no de tasses, no de lo que paga. Bé, és un sistema molt car. Una universitat pública és molt paregut a un hospital públic. Són institucions cares. Bueno, pues se va passar de 1.800 milions d'euros de tot el sistema de les 5 universitats públiques a 1.500 milions d'euros. En 4 anys, la Generalitat va deixar de donar al sistema públic 300 milions d'euros. I respecte de les taxes, dos xifres. En el 2009, les taxes que paguen els estudiants van suposar 162 milions d'euros. En el 2013 van alcançar els 235 milions d'euros. El nombre d'estudiants en 2009 i en 2013 era quasi el mateix. Això què vol dir? Això vol dir que les famílies han assumit tota una part de la davallada de 300 milions d'euros del govern del PP ha sigut assumit per les famílies. I això quina conseqüència té? Pues que moltes persones, no ja de classe treballadora, sinó de persones de classe mitja, no poden accedir a la universitat. I això s'està produint, i això és un drenatge que costarà temps, però és un drenatge continu, persistent al llarg dels anys, i que va a descapitalitzar a les classes treballadores de l'únic que tenen, que és el seu propi capital humà, la seva formació. I això també és producte d'una estratègia de lideratge. Sobre lo que dius de consultar en la gent que sap per a fer els programes, ho fem tots i la mostra és que quan ens vam sentar així a Castelló a firmar l'acord de govern de l'Ajuntament entre el PSOE, entre Compromís i entre Castelló en Moviment, el 90 i pico % dels punts eren coincidents. I jo estic segur, no estic tan al cas, que quan se van sentar en València Compromís i el PSOE i Podem per a negociar l'acord de govern, el percentatge seria també molt elevat, perquè després podem entrar en el xicotet matís o en el xicotet detall i cada un tenim el nostre. Però la línia grossa la tenim tots més o menys clara. I l'únic que tenim que fer és convèncer a la societat de que aquest camí és el bo, i que vinguin així i pintem aquesta línia entre tots i totes.
Molt bé, si no hi ha més torns de paraula, passem a pregs i preguntes on qualsevol pot preguntar a qualsevol dels ponents, inclús si l'opinió no és molt llarga, cadascú pot donar la seva opinió, però us prego que les intervencions no siguin massa llargues per a que tot el món pugui xerrar. ¿Vale? Sí, Teresa. ¿Le podéis deixar ese micro, por favor? Y ahora después vos entornarás y... Hola. Arrímate la... Sí. Bueno, yo soy Teresa Armingot, soy profesora, soy membre de Podem Castelló y sí que me agradaría dir dos reflexiones y una pregunta. Yo creo que en este momento, a banda de todo lo que estem parlant d'educació, n'hi ha tres qüestions fonamentals. Primera, que crec que la veu plantejat, que ha sigut la capacitat de dignificar la professió dels mestres, que no passa específicament per una carrera professional, sinó per una dignificació social, que deixen de ser vagos i maleantes. Esa és la primera. La segona qüestió, jo crec que l'experiment que han fet així 24 anys se nota moltíssim, se nota, és normal treballar en 36 xiquets en classe o 42. Jo vaig començar a treballar en l'any 78, tenia 42 alumnes de FP, ara tinc 42 alumnes de Geografia d'Espanya de segon de batxiller. El cercle seguís, no? Total, segona cosa, la baixada de ràtios és fonamental i la tercera qüestió, és el que vos demane a vosaltres, és quines mesures penseu que n'hi hauria que fer per a il·lusionar als mestres. Per què? Perquè també s'ha primat a muntó, des del meu punt de vista, el mestre i la mestra i el professor, professora, acomodatíssim, que fa unes hores i via. Jo sí que soc de les que pensa que n'hi hauria que fer com una espècie de pla de xoc, com se va fer quan la reforma de l'ESO, de cara a una renovació pedagògica real. Per una altra banda, i me calle ja, els de Podemos així de Castelló volien a les persones que vos interessen convidar-vos a formar algun grup de debat o crear un cercle d'educació específic per així. No fa falta ser mestre. Qui li interessa, que deixi l'adreça i ja parlarem. Com s'il·lusiona? Això, com s'il·lusiona? Així tant és el tema i a mi se m'havia oblidat de les rutines, de que només transmitim informació. Això és dolent per als xiquets i les xiquetes que perden la il·lusió, però també és dolent per al professorat, perquè se passen els anys transmitint la mateixa informació, canvien les cares, els noms i els cognoms, però si foren capaços de començar a treballar molt més en projectes educatius, no només en un llibre, sinó en projectes, i foren capaços de transmetre dins d'aquest projecte hi ha una part d'informació, hi ha una part de valors, això seria molt més enriquidor per a l'alumnat, però també seria molt més enriquidor per als mestres. I havies comentat antes lo de la formació de mestres, sí que antigament sí que està, antigament, o sigui, no fa tants anys, però des que van llevar les gratificacions se van llevar tots els plans, no hi ha cap plan. I això té que ser un pla governamental de formació i d'incentivar a la renovació. Això té que ser governamental, no pot eixir d'un altre lloc. La monotonía no es un tema inocuo, es un tema altament tòxic. I jo penso que potser hauríem de portar les aules al carrer i el carrer a les aules, no? Per fer una educació més interactiva, més participativa i que la relació en l'aprenentatge siga molt més multidireccional.
Això és el que pense grosso modo. Bé, jo crec que per incentivar la faena dels mestres, jo crec que n'hi hauria que posar en valor les iniciatives innovadores que se donen a l'escola, perquè jo crec que n'hi ha mestres que sí que pretenen innovar, que sí que pretenen fer coses noves o provar coses, fer un poc d'investigació educativa dins de les aules, i jo crec que això no se contempla massa bé, o no se valora, o inclús a vegades se obstaculitza. Jo crec que això se tindria que ficar en valor. I altra cosa, que també me pareix que és una cosa concreta i polèmica, és la carrera professional. Jo crec que no pot ser que un mestre cobre, llevat dels triennis que cobra per antiguitat, que un mestre cobre pràcticament el mateix quan entra en l'escola a treballar a 24 anys o 25 anys que quan se jubila a 65 anys. Vull dir, ahir hi ha tota una trajectòria professional que mereix ser avaluada i mereix ser, d'alguna manera, corresponguda en categoria i en diners. No tots els mestres són iguals, perquè també a vegades he sentit a mestres o a companys professors que diuen que a mateixa feina, mateix sou, jo no penso que sigui la mateixa feina. Hi ha gent que fa una feina i hi ha gent que ne fa una altra, igual que hi ha fusters que ho fan bé i hi ha fusters que ho fan pitjor. Això és com tot en la vida. Jo crec que això s'ha de reconèixer, s'ha de valorar i s'ha de arbitrar. Lògicament, parlant amb els sindicats, parlant amb tots els agents que tinguin que parlar, però jo crec que n'hi hauria que ser valents i començar a plantejar aquest tipus de coses. Sandra. Hola, Teresa, mira. ¿Cómo se ilusionan los maestros? ¿Sabes cómo se nos ilusiona, yo creo? Dejándonos ser partícipes de la educación. Ahora mismo no somos partícipes de la educación, somos herramientas para trasladar conocimientos. Y eso es una vergüenza. O sea, porque es una vergüenza porque yo creo que si nos dejasen ser más partícipes de las decisiones que nos afectan y poder participar más en lo que es la educación, yo creo que se involucrarían y se motivarían mucho más. Por ejemplo, la creación de materiales libres. A nosotros nos imponen un libro de texto, habemos algunos rebeldes que a veces no hacemos mucho caso a los libros y nos hacemos nuestros propios materiales, ¿vale? Pero eso no es lo normal. Lo normal es que tú, este libro este año pues tú lo tienes que dar, encima los niños les obligas a comprarlo y demás. Con innovación, creando proyectos educativos en los que pudiéramos participar en innovación pedagógica. Yo estoy súper segura de que muchísimos nos animaríamos a ser más partícipes, ¿no? Sería una forma de motivar. Educar relacionando los contenidos con la vida cotidiana. Yo lo hago en mi asignatura en matemáticas y tanto mis alumnos y mis alumnas como yo creo que aprendemos mucho más todos juntos. Y a crear una transversalidad de las asignaturas. No puede ser que yo esté dando matemáticas y solo de matemáticas, que el de música esté dando solo música, porque son dos asignaturas, por ejemplo, que tienen tantísimo que ver y podríamos trabajar muchos de los contenidos conjuntamente. Así también se crean lazos entre asignaturas. Con una formación adecuada. Teníamos unos CEPIRES que nos ofrecían una formación, bueno, no era la mejor formación del mundo, pero yo he hecho cursos interesantísimos donde he aprendido muchísimo allí. Y nos los han quitado porque les han dado la gana. Y han creado los contratos de estos, que yo no sé para qué sirve, porque te obligan, que si te dan puntos, que si tienes una fecha, nos dan igual los puntos. A mí me da igual tener 800.000 puntos que no sé para qué sirven. Esto es como lo de los móviles. ¿Para qué quiero yo tener esos puntos ahí? No, yo lo que quiero es aprender y quiero hacer cursos interesantes que me sirvan a mí, que me sirvan para dar clases y para ser mejor profesora con mis alumnos. Y una cosa que yo veo muy importante, creo que tenemos demasiados contenidos en las asignaturas. O sea, pongo el caso de matemáticas porque es el que conozco. Yo desde primero de la ESO hasta cuarto, en cuarto menos, pero hasta tercero, estoy dando lo mismo curso por curso. Un poquito más en segundo, un poquito más en tercero, pero se repiten. ¿Para qué quieren saber tantos contenidos? O sea, no hace falta, hay que redistribuir los contenidos. Yo, por ejemplo, prefiero, es una opinión personal, yo prefiero que mis alumnos en un futuro no se acuerden de hacer una raíz cuadrada, porque al fin y al cabo es una metodología que te la aprendes, porque no, ¿cuántas raíces cuadradas habéis hecho después de aprenderla vosotros? 0. Pues yo sí, bueno, yo hago porque se las enseño, ¿no? A los niños, pero si no, no hubiera hecho. Pues yo prefiero que no sepan hacer una raíz cuadrada, pero que sean buenas personas. Eso es lo que quiero yo. Y si yo estoy en mi clase con mis niños y con mis niñas y me sacan un tema porque lo han visto en la tele el día de antes,
que si la monarquía, que si los toros, normalmente son los mismos temas. Y quieren crear un debate, por supuesto que hablan y debatimos sobre esos temas. No pasa nada porque las raíces suaves se den para el día siguiente. No pasa nada. Yo creo que si quitásemos contenidos, las asignaturas serían mucho más fluidas y tendríamos mucha más capacidad nosotros también para gestionarlas mejor y hacer otros tipos de actividades. ¿Alguna pregunta más? Sí. A ver, yo estoy convencida y estoy ilusionada y todo eso lo hago y tal y cual, ¿vale? O sea, que no, que yo, qué sé. Yo lo digo por el ambiente que veo. Yo trabajo en un instituto y es el ambiente que veo en mi instituto. Un instituto que puede ser un instituto buque estrella de la política del PP, ¿vale? Entonces, ¿qué es lo que se está primando? Lo que se está primando es un profesorado joven que entra acomodaticio, con el libro acrítico y además que va a hacer su faena y tener un buen horario. Entonces yo lo que estaba planteando, porque creo que es el reto que viene ahora, por ejemplo, era lo que estaba hablando contigo antes, en el instituto hemos estado 3 años con todos los modelos de camisetas, todos los viernes en la calle haciendo una asamblea. Ya no hacemos la asamblea porque la guerra se ha acabado, es lo que han dicho. Ahora bien, seguimos teniendo una directora que nos está amenazando con que no sabemos enseñar, con que va a venir el inspector y nos va a caer un puro porque no sabemos programar por competencias, y al mismo tiempo todo el mundo de culo para tener un horario sin huesos. ¿Cómo se transforma otra vez la enseñanza? ¿Cómo volvemos a institutos creativos donde no seas tú el único que trabajas en proyectos, etcétera, etcétera? Yo voy a los cargos medios y a un plan de choque ideológico en cuanto a la pública. Fijaros lo que ha pasado, la bronca que hay atreviéndose a decir que los niños de 2 años pueden estar escolarizados. Es un problema de escolarización y también es un problema de 24 años de desmonte de lo que representaba una enseñanza crítica, que creo que es lo que ha pasado. Alguna pregunta més dels presents? Hola, sí. Més que una pregunta és una aportació. Des de luego estic molt conforme en que tot el sistema educatiu està enfocat al mercat laboral al final, que damunt en la situació de crisi que tenim el mercat laboral és inoperant, la gent jove estem hiperpreparats i no tenim ICDs professionals ni tenim cap tipus d'estabilitat. Però penso, hem vingut a parlar d'educació i penso que heu oblidat una part de l'educació que jo crec, possiblement per la meva formació, que és molt important, que és l'educació no formal. És molt important parlar del que fem a les aules, però també és molt important de parlar de tot allò que podem fer per a que les persones creixen en societat. I tot això se fa en part dins de les aules, però també se fa fora de les aules. I actualment tota l'educació està muntada en contingut, en ensenyaments, en aprenentatges, i s'està oblidant tota aquesta part que se fa en part dins de les aules, però molta part fora de les aules i fora de l'horari laboral, de l'horari lectiu com a tal. Doncs volia simplement afegir la importància de l'educació no formal en tots els espais, per aprendre a relacionar-nos, per aprendre a créixer i per aprendre inclús el respecte dins de les aules i en altres persones. Tenim 2 torns de paraula més, allí i allà. Si voleu formulem totes les preguntes i les reflexions directament i després les intentem enllaçar totes. Pots arrimar o te passen el micro, el que vulguis. Sí, bueno, primero felicitar por el intento de confluencia, porque hay variedad de invitados, que sea más amplia incluso esa confluencia para que en futuros actos, de lo que sea, haya más representación incluso, ¿vale? Bueno, está padrinado evidentemente por Podemos. Y sobre educación, comentar que además de que es un trabajo a largo plazo, también se debe considerar como un trabajo transversal. Y se hablaba de Finlandia, por ejemplo, de las ventajas que tiene, pero normalmente van con ventajas añadidas de ventajas sociales. O sea, estamos hablando de motivación de profesorado cuando permiso por paternidad son apenas 15 días.
Entonces, claro, va a influir en el bienestar o no del docente y en las condiciones de trabajo, y si es de 0 a 6, porque ellos pueden disfrutar de sus hijos mientras dejan la escuela, por ejemplo. Son medidas que además a nivel de comunidad se podrían tomar, y urgente, porque es aplicarlo. No creo que se descoloquen los presupuestos por aumentar esa conciliación del propio profesorado. Eso por una parte. Por otra, la transversalidad sería también trabajar a nivel de salud, educación. He comentado también el juego de los niños es importante. Mi pregunta, ¿qué propuestas se tienen, desde Podemos, en cuanto a mejora de compromiso en más educación deportiva, más educación en salud, más control de la salud de los niños, que ni se les mide ni se les pesa durante toda su etapa educativa? Entonces, solo tienen que ir al médico cuando tienen una enfermedad. En otros países, evidentemente, no es así. Algo tan primario que hoy ha salido en toda la prensa, en todos los telediarios, es que los niños, el 25% del alumnado tiene obesidad. Cuando éramos el país más saludable, sobre todo en alimentación, ¿vale? Y ya nos hemos puesto en unos niveles por encima incluso de países que nunca han cuidado esos temas. Y por último, hay un tema, se ha hablado de los conciertos, Pau ha comentado la importancia de que los conciertos sean, al menos, si no restringidos, pero sí se ha tenido ya una oportunidad en las Cortes de anular no los conciertos que ya hay, sino de que no se ampliaran con la gestión que ya hizo el PP para este curso. Y este curso se han concertado más que el año pasado, 6 centros más, 4 de ellos del CEU, igual tenéis información de ellos. ¿Cómo es posible? Con un nuevo gobierno hay más centros concertados, además estamos con la educación laica, son centros con vinculación con la Iglesia. Esas medidas tenían que ser urgentes, han tomado esas decisiones en julio, ¿vale? Y la realidad es esa. Por tanto, el trabajo parlamentario que se ha incidido en esos 3 puntos. Que detallaría, vale, Teresa, y si vos faréis... Bueno, acabem en esta pregunta i si vos faréis bé i que respongan els ponents i ja despedim. Gràcies, David. Bueno, jo soc Teresa, soc filòloga anglesa, acabo de formar-me com a professora d'anglès, però també estic treballant en temes de recuperació lingüística de llengües amenaçades. Volia preguntar als ponents què opinen sobre l'invent de donar assignatures no lingüístiques en una llengua estrangera com a excusa per a millorar la competència en anglès, en lloc de millorar l'ensenyament de l'anglès en l'assignatura de l'anglès, que per això tenim 3 i 4 hores setmanals, i en quin sentit, diguem, en la meva opinió s'hauria d'actuar contra aquesta idea, aquesta fal·làcia, no?, de que estudiar science, estudiar la fauna i la flora de Morella en anglès és millor per als xiquets, a mi, bueno, me pareix que no, i de com pensen abordar el tema de, diguem, salvaguardar la presència del valencià als nostres centres d'educació pública. Gràcies. Clàudia, tu també vols parlar, suposo. I Vicent, tu també vols contestar o...? Vale, doncs per torn me l'havia demanat Clàudia, després Sandra i després ja Pau. La cuestión de la educación mecanicista que no permite la creatividad, un poco por tratar de recoger rápido el sentir general de las preguntas que se nos han hecho, de las reflexiones que se nos han hecho, a mí me parece clave en cuanto a que tocan los cimientos realmente de nuestra sociedad, ¿no? Y como esto es una pescadilla que se muerde la cola, a medida que mejoremos la atención a la educación, a medida que privilegiemos el autoconocimiento, el cultivo de la atención, esas personas se harán mayores, esas personas optarán, muchas de ellas, por la carrera docente, y esas personas serán maravillosas docentes, ¿no? Entonces, volvemos a que la utopía no es tal, porque se trata de un perfeccionamiento que se hace poquito a poco. Y que no tenemos que desesperanzarnos, es decir, que primero el valor político de la educación es absoluto, con lo cual la primera tecla es
si hay un obstáculo a nivel gubernamental que nos está impidiendo desarrollar la educación desde un punto de vista mucho más humano, mucho más atento al crecimiento personal, pues ese es el primer botón que tenemos que apretar. Si hay que desbancar, como digo, del gobierno al Partido Popular, pues esa es la primera medida, ese es el primer objetivo. Y luego ya, pues que la izquierda, como muy bien antes se ha señalado, pues consiga ponerse de acuerdo en cuestiones que tienen que ver con algo que Vicente ha nombrado como superar el ansia de la igualdad, ¿no? Porque a veces la igualdad está mal interpretada o por culpa de una interpretación en abstracto de la igualdad, pues lo convertimos en un error que en vez de subsanar problemas, problematiza todavía más la realidad. Entonces yo considero que tenemos que tomarnos realmente en serio ya no la reforma educativa, es que yo llamaría revolución educativa, la revolución educativa dentro de nuestro interés por el cambio de gobierno. A partir de ahí, Podemos está ahora construyendo su programa electoral. Como he apuntado antes, a mí me ha llamado la atención propuestas del tipo, yo soy muy pro Freire, entonces todo lo que tiene que ver con que el alumnado no se convierta en un consumidor de ideas, a mí me interesa, ¿no? Animo a todo el mundo a que entre en Plaza Podemos para, dentro del bloque de educación, poder aportar sus propuestas, poder opinar y debatir sobre las propuestas que ya están colgadas en la web. Y entre ellas, yo, por ejemplo, el asunto deportivo, de la salud del alumnado, a mí me parece que yo leí hace 2 días una noticia que me dejó los pelos de punta, y es que hay niños que saben utilizar una tableta pero no saben hacer una voltereta. Y eso es así, es como está desequilibrado todo el aspecto que tiene que ver con el desarrollo integral del ser humano. Pero para eso, primero el cambio es un cambio de mentalidades. Y por desgracia, las mentalidades desde el punto de vista histórico lo sabemos, los que pues, hemos metido la cabeza en la historia y nos gusta la historia, las mentalidades son lo que más cuesta que cambie una sociedad. De manera que requerimos del esfuerzo de cada una y cada uno de nosotros. Y de no desesperanzarnos, de seguir en la brecha, de seguir luchando. Y animo a eso. I m'apunta el suggeriment que has dit, perquè per això jo penso que és que l'escola ha d'estar al carrer i el carrer ha d'estar a l'escola. Perquè és tot una mateixa cosa. La societat té una implicació tan gran, l'educació té una implicació comunitària tan gran que hem de prendre decisions serioses. Bueno, muy brevemente, a ver, respecto al inglés, Teresa, bien, esto ha sido una más de las cosas que ha hecho el PP, ¿no? Para cargarse el valenciano principalmente, porque lo que ha hecho es dividir las asignaturas en 3, una en inglés, una en valenciano y una en castellano, es decir, no vas a saber ninguna de las 3 al final, y te estás cargando la lengua vehicular y la tenemos que defender, que es el valenciano, aquí. Entonces, está claro, sí, está claro que igual el sistema actual de inglés no funciona porque yo acabé segundo de bachillerato, bueno, hace ya unos años, ¿no? Pero no acabas con una soltura tanto al hablar como al escribir, a lo mejor como la que deberías tener, estudiando toda la vida inglés, ¿no? Entonces, lo que está mal es el sistema o cómo estamos impartiendo el inglés. Vamos a mejorar eso, pero no a costa de cargarnos nuestro idioma. Eso por supuesto. En cuanto a los conciertos educativos, sí. En cuanto a los conciertos educativos que habías preguntado, que Podemos lo tenemos muy claro, la educación es gratuita. Y es gratuita en todos sus ámbitos. Material, transporte, comedor y de todo. Ahora lo que pasa es que hay escuelas concertadas, que por cierto son bastantes, que se supone, por ley se supone que tienen que ser gratuitas, pero no lo son, porque tú de repente tienes que pagar una cuota de 25 euros, tú de repente tienes que pagar algo más por el comedor, tú de repente tienes que pagar algo más por los libros, o por una excursión, o por una actividad que se hace, o sea, no, perdona, tú tienes que impartir una educación gratuita. Actualmente es imposible
hacer pública la educación en todos los conciertos, simplemente por a nivel de infraestructuras. No tenemos. Los conciertos se crearon para eso, se crearon para cuando no había infraestructuras en la pública, poder acoger a esos alumnos y que el Estado sufragara esos gastos. Pero, ¿qué ha pasado aquí una vez más en la Comunidad Valenciana, en el País Valencià? ¿Qué ha pasado? Que a sus amigos de turno muchas veces les han ofrecido conciertos, los han ampliado, tanto para abajo como por arriba, han dado conciertos en bachiller, cosa de la cual nosotros estamos muy en contra en Podemos, y nosotros lo que apostamos es por una educación pública y gratuita, y poco a poco desconcertizar esos colegios y esos institutos, para que realmente sean públicos. Por el bien también incluso de los trabajadores, O sea, esos trabajadores, esos profesores, esas maestras, están en unas condiciones laborales no igualitarias a los que estamos como funcionarios en la pública. Ellos también tienen derecho a tener esas condiciones laborales. Y los alumnos también tienen derecho a ejercer y a recibir esa misma educación que en la pública. Bien, y para acabar muy brevemente, estoy completamente de acuerdo contigo, y por contarte una pequeña cosita del programa electoral de Podemos que estamos elaborando ahora mismo, nosotros trabajamos transversalmente, es decir, la responsable de sanidad está en continuo contacto conmigo, igual que el compañero de deporte. ¿Por qué? Porque a él le llegan medidas de educación con las que nosotros estamos en contacto y me las pasa. A la de sanidad le llegan programas de mejora de salud, de nutrición y muchos más ámbitos que también me las pasa, igual que a mí me pueden llegar de su ámbito, para que creemos un programa transversal y todas las áreas en verdad están relacionadas. Muchísimas gracias, y le dejo a Pau, que creo que quería comentar unas cositas. Gracias. Lo que comentáis, Teresa, una reflexión que no es megua, es de Dolors, una gran mestra que tenim en el Herrero, respecte al valencià. Sempre està la demagògia de que els pares i les mares tenen el dret de decidir la llengua. Mentira. Els xiquets i les xiquetes tenen el dret a dependre el valencià, a dependre la llengua d'ací. I cap pare ni cap mare es pot negar aquest dret a dependre la nostra llengua. Això és així. Lo de l'anglès és demagogia barata, ja està, és per poder dir que guais que són, que hacemos trilingüismo. No val de res. Estic molt d'acord en Sandra en que n'hi ha que replantejar què volem que deprenguen els xiquets i les xiquetes i com es fem dependre, perquè tal volta com ho estem fent no és el camí bo. De lo que comentaven Nuño i Marta, que anava un poquet lligat en Compromís, estem ficant en marxa en Castelló un programa que es diu Ciutat Educadora. Què suposa aquest programa? Suposa el mateix que dia en la meva primera intervenció, que l'educació és des que naixem fins que morim i que tot influïx en l'educació dels xiquets i de les xiquetes i dels adults, i que està present tot, està present la vida social, està present la vida educativa, la vida esportiva, tot, l'oci. Hi ha un detall, no sé si vos heu fixat en Castelló, si vos tireu ahí tenim els columpios d'esta placeta. Vos costaria moltíssim imaginar uns columpis diferents en una plaça de Castelló. En totes les places de Castelló on hi ha columpis tenim els mateixos, tots enfocats al mateix tipus de xiquets i de xiquetes en la mateixa franja. Això és absurdo. Això és absurdo. Pues lo normal és que així hi haguen estos i allí hi haguen uns per a xiquets i xiquetes de 12 anys i allà hi haguen uns altres per als de 3. I així tots tinguen el seu espai. Zones d'esport recreatives. No n'hi ha. No n'hi ha. Portem dins de la part del projecte que portem és obrir els patis de les escoles. Una, per ficar en valor les escoles, i dos, perquè no n'hi ha espais on els xiquets puguen agarrar un baló de bàsquet i anar a fer 2 cistelles o jugar a futbol. No n'hi ha, inclús en algunes places públiques tenien la poca vergonya de ficar cartells de prohibido jugar a la pelota. Hòstia, a quin punt hem arribat? Els xiquets tenen que jugar i tenen que ocupar els carrers i les places, i els pares i les mares tenen que jugar en ells. I som una part fonamental, els adults, en el seu creixement i desenvolupament. Podem delegar tot el que vulguem en els mestres, però tenim una part molt important de responsabilitat en ella i tenim que exercir-la exigint, però fent també. Molt bé, doncs ja per a concloure,
només agrair als 4 ponents, Vicent, professor universitari i candidat al Senat per Podemos a Castelló, Clàudia Varella, també sempre lligada al tema de l'educació en molts diferents àmbits, que és una llista molt, molt llarga i candidata per Castelló a les Corts Generals a les pròximes eleccions. Sandra Mínguez, parlamentària a les Corts Valencianes i responsable estatal de Podemos a nivell estatal, i Pau, candidat a les primàries de Compromís per Castelló al Congrés dels Diputats i portaveu del Col·legi Herrero. Molt breument vull agrair també primer a la coordinadora valenciana d'ONGs perquè mos deixen les taules habitualment, també a Castelló en Moviment per deixar-vos l'equip d'àudio, a l'impremta des de Cero perquè li vam demanar preu per a fer els cartells i quan li van passar la imatge i quan va veure que era per a Podemos les va fer pràcticament a meitat de preu. També a la gent voluntària del Cercle i a tots i a tots vosaltres per vindre i escoltar-vos. Moltíssimes gràcies, si se puede.